de vermut igual a vintage, jo crec que era una generació, potser la meva o la dels meus pares, que sí que veien el vermut com la beguda dels avis. Però jo crec que ara el que ha fet molt bé el vermut és recuperar una generació de jove. Jo crec que ara vermut seria igual a bons moments, diversió, i bueno, si volem veure que és una beguda amb tradició de centenària, efectivament, però més aviat és bons moments i compartir els caps de setmana i les bones estones.